formar part ara de Corals Joves de Catalunya, doncs a mi m'agrada molt, que no només és reunir-nos un dia per fer un concert, sinó que és tenir diverses trobades i conèixer gent nova i cantar junts, fer molta germanor entre altra gent d'altres ciutats també. Bàsicament és l'oportunitat de poder cantar amb tanta gent, que la veritat és que el so que es forma i tot és molt bonic. I a més, clar, també tens com l'oportunitat de poder conèixer altra gent jove que també li agrada més o menys el mateix que tu, que és això, que disfrutem amb la música i bueno, és molt guai en general. Crec que el projecte de Corals Joves és molt interessant a nivell de Catalunya perquè d'una banda et permet conèixer nou repertori que probablement en la setmana a setmana el treball habitual dels cors no coneixeríem i per altra banda també és una molt bona oportunitat per treballar amb altres directors de Catalunya a nivell català. El que més m'agrada és que puc compartir la meva passió, que és el cant, amb molts joves de la meva edat, i també em dona l'oportunitat de compartir escenari amb una orquestra que no sempre tenim l'oportunitat d'assajar i poder fer concerts. Estem tocant un concert especial acompanyant corals. Són gent jove, amb molta energia, i nosaltres estem aquí gaudint d'aquesta música, que principalment és música catalana. Que no conec ningú que ho hagi provat i no li hagi agradat. O sigui, que algú que s'hagi posat a cantar i al cap d'un any o dos hagi dit, mira, ho deixo perquè no m'agrada. Però és un món on el respecte, la sensibilitat està molt més acceptada segurament que fora d'aquest entorn, no? Que en el món d'avui en dia és una cosa que es valora molt poc, però en canvi si ets aquestes persones, no? Que notes que tens una sensibilitat especial, que voldries tenir un lloc on poder estar relaxadament i tranquil·lament expressant aquesta sensibilitat, crec que el cor és el lloc ideal per fer.